Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Les eleccions municipals de 2023 seran uns comicis marcats per molts de canvis i de candidats que no es presenten després de molts anys a primera línia de la política. És el cas de Josep Maria Lleixà, alcalde del Mas de Barberans des de 2007, amb 4 legislatures. Ara serà Sergio Guimerà qui encapçalarà la llista socialista de Tots pel Mas. Paco Gas tampoc serà candidat aquest 28 de maig. De fet, el roquetero ja va deixar l'alcaldia el gener de 2022 en mans d'Ivan García, qui serà el candidat d'Esquerra per als pròxims comicis. Gas va arribar al capdavant de l'Ajuntament de Roquetes l'any 2007 i els seus últims anys de mandat van estar marcats per la seva imputació pels fets de l'1 d'octubre. A Móra d'Ebre, Joan Pinyol no tornarà a ser cap de llista. Pinyol va deixar l'alcaldia el juny de 2022 després d'estar al càrrec des de 2011. L'actual alcalde, Rubén Viernes, serà qui encapçalarà la llista de Junts d'aquestes municipals. Des de 2007, Joan Josep Malràs és alcalde de Prat de Comte. També és el regidor del mateix poble des de l'any 2003. També va ser regidor de l'Ajuntament de Tortosa per Unió Democràtica de Catalunya entre l'any 1991 i el 2003. Ara, qui encapçalarà la llista de Junts pel Prat de Comte serà Miquel Trilla. Gemma Karim ja no encapçalarà cap llista en les pròximes eleccions municipals. Karim és alcaldessa de Vinebre des de 2007, quan era la candidata de Convergència Democràtica de Catalunya. 3 legislatures després, Karim va tornar a ser nomenada alcaldessa, aquest cop per projecte Vinebre Acord Municipal, formació vinculada a Esquerra. La històrica Maria Beltrán tampoc formarà part de cap candidatura aquest 28M. Beltrán és regidora de Tivenys des de 1987 pel PSC. A més, va ser alcaldessa del municipi des de l'any 2003 fins l'any 2019. Ara era cap de l'oposició.